El que farem ara mateix és marxar ràpidament en directe cap al Palau de la Generalitat, on és a punt de començar la roda de premsa posterior al Consell de Govern d'aquest matí. Com poden veure, compareix el president de la Generalitat, José Montilla, al costat del conseller de Governació, Jordi Ausàs. Recordem que avui s'ha aprovat, almenys el govern tenia intenció d'aprovar, la nova llei, el nou projecte de llei de vegueries, que divideix el territori català en 7 vegueries. Escoltem ara mateix la roda de premsa, com poden veure, protagonitzada pel mateix president de la Generalitat, cosa que no és habitual, i el conseller de Governació, Jordi Ausàs. Molt bé, molt bon dia. Avui, a més dels temes normals de tràmit que formen part normalment dels ordres del dia del Consell de Govern, hem aprovat 2 lleis importants i 2 plans també igualment importants. Un és el Pla per al Dret a l'Habitatge 2009-2014, un altre és el Pla Xarxa Oberta, que fa referència a la connexió en fibra òptica del conjunt d'institucions i centres públics del nostre país, i una altra són aquestes 2 lleis que són desplegament de l'Estatut. Són 2 lleis importants de desplegament de l'Estatut, del títol també segon. Vostès saben que del títol segon de l'Estatut vam aprovar la llei de la presidència del govern, del Consell de Garanties Estatutàries, del Síndic de Greuges. Està en tramitació el Consell de Governs Locals. Properament aprovarem també la llei de la Sindicatura de Comptes, i avui hem aprovat la llei de vegueries i la llei de l'àrea metropolitana de Barcelona, que són lleis que es corresponen amb el desplegament de l'article 90 i 91 de l'Estatut pel que fa referència a la llei de vegueries, en la seva doble vessant d'àmbit de desconcentració de l'administració de la Generalitat i de govern local, respectivament, i també de l'article 93 de l'Estatut pel que fa referència a la llei de l'àrea metropolitana de Barcelona. Vostès saben que en el seu moment, a l'any 87, es van suprimir el que era la Corporació Metropolitana de Barcelona. Va ser una supressió que es va fer des del Parlament de Catalunya i des de la majoria parlamentària que hi havia en aquest moment en contra del món local. Avui no es tracta de recuperar antigues institucions, però sí de posar una mica d'ordre i de simplificar el marasme de les institucions metropolitanes que es van crear en aquell moment. I per tant, la llei de l'àrea metropolitana, feta en aquest cas en col·laboració amb el món local, escoltant el món local, el que preveu és, entre altres, la substitució de la Mancomunitat Metropolitana de Municipis, de l'entitat dels residus, de l'entitat del medi ambient, per una institució d'àmbit local i, per tant, amb un esperit de simplificació, de millora, d'operativitat des de tots els punts de vista. Ja dic que en aquest cas, escoltant el món local, els municipis afectats, que és com s'ha fet. També a l'any 87, el mes d'abril, quan es va aprovar la llei d'organització comarcal i la llei que suprimia la Corporació Metropolitana i creava aquestes entitats, també es va aprovar una llei que preveia un règim provisional i transitori per les diputacions. Aquella llei ja mandatava al govern, aleshores, perquè en el plaç de 3 mesos, des de l'aprovació, des de la constitució dels consells comarcals, deia, presentés al Parlament de Catalunya una proposta per tramitar una modificació de la llei estatal pel que fa referència a les províncies i constituir Catalunya en província única, i en paral·lel presentar una proposta, també estava el govern de la Generalitat a presentar una proposta per abordar el que es deia la regionalització de Catalunya, com a mínim en 5 regions, deia. Avui, per tant, molts anys després, sense que aquest mandat, que diu encara una llei que és vigent, es complís, el Consell de Govern ha aprovat la
llei de vegueries, en la seva doble vessant d'administració local, en tant que substituiran els consells de vegueria a les diputacions, i d'àmbit en el que es desconcentra l'administració de la pròpia Generalitat, d'acord amb el que han estat al llarg d'aquests anys accions que mitjançant decret hem anat prenent, entre altres la creació de les delegacions territorials que vostès coneixen. Bé, jo crec que, per tant, hem donat un gran pas sobre la base, a més sòlida de l'Estatut. Ara les lleis estaran en tràmit parlamentari, estarem, evidentment, oberts a millores i aportació de tothom, també de l'oposició, ja que són lleis que són de país. Com és preceptiu, en la tramitació de la llei de l'àrea metropolitana de Barcelona s'ha reunit aquest matí la comissió mixta amb l'Ajuntament de Barcelona, entre altres coses per visualitzar també aquesta col·laboració amb el món local a la que feia referència, també prevista en la llei de la Carta Municipal de Barcelona. Per tant, complim amb l'Estatut, amb els compromisos de l'Estatut i amb el seu desplegament, desencallem lleis i projectes aturats des de fa molts anys, segurament per manca de voluntat política, per manca d'ambició, per no abordar problemes que certament són complexes, però temes complexes són els que hem abordat també respecte a altres temes a aquest govern. Ho vam fer amb la llei d'educació, amb la llei de salut, per posar uns exemples, i ara amb la llei de vegueries i la llei de l'àrea metropolitana. I també, evidentment, ens agradaria que la llei electoral, cosa del Parlament i de la, evidentment, en aquest cas de la ponència de la comissió que l'està estudiant, que pugui també veure llum. Són lleis que no es dediquen a crear més administracions, això ho explicarà ara el conseller en detall. Per tant, això de que són més administracions no es creen més administracions, no comporten més funcionaris ni més despesa, sí major racionalitat, més proximitat i també, sens dubte, estem convençuts que un millor servei al ciutadà. Això és el que preveu, com dic, aquestes dues lleis importants que avui hem aprovat conjuntament amb aquests dos plans també molt importants dels que ara el conseller els donarà els detalls. Moltes gràcies, president. Bon dia a tothom. Efectivament, el govern ha aprovat avui dues lleis importants que són fruit del desplegament ambiciós de l'Estatut. L'una és la llei de vegueries de Catalunya. L'organització de Catalunya en vegueries suposa, per tant, el desplegament de competències estatutàries, i aquesta llei, per descomptat que ho fa. Abans d'entrar en detalls, vull destacar que la nova organització veguerial de Catalunya és el resultat, com deia el president, de racionalitzar l'administració i d'organitzar els serveis públics en el territori. D'entrada, aquesta llei suposa racionalitzar i simplificar les instàncies administratives, ja que els consells de vegueria substituiran les diputacions provincials, i aquest és un procés que no preveu cap mena de superposició d'administracions. A més, aquesta llei preveu organitzar els serveis de manera adequada, de manera propera a l'estructura social del territori i, per tant, adaptant els serveis de la Generalitat a les necessitats del país, a les necessitats de la seva gent.